Em dic Eduard Escolar Bonet, soc de Tremp, soc pescador artesanal de Vilanova i la Geltrú des de l'any 82. El veu que ho portava a dintre i allà a Pont de Montanyana sempre quan preguntaven els nens «Tu què seràs?» Doncs jo seré metge, jo seré tal. Jo deia «Jo seré pescador». I vaig vindre per aquí. Vaig fer una barca i l'activitat pesquera llavors era molt dolça perquè hi havia molt de pop. Si una temporada baixava una mica, la pròxima anava bé. És ara que va la cosa que les pesqueres d'aquí de la banda de terra han anat molt a menys, a part de també les depuradores, és que tampoc plou com abans, llavors no hi ha rierades ni torrentades i s'ha perdut una aportació de matèria orgànica a la mar que no hi és. Llavors, si no t'agrada o no tens il·lusió o tal, es fa molt dur, perquè un dia t'enganxa amb el temps, feina per tornar cap a casa, que aquí, que allà, i si t'agrada, al dia següent no hi penses, tornem-hi, tornes i cap aquí, cap allà. O sigui, només queda la gent que li agrada la mar i que té il·lusió amb aquest treball. El pla de cogestió es fa un grup que entre ells hi hauria pescadors, científics, unes ONGs i l'administració. Tothom té el seu vot i es pot debatre i, a mi m'agrada pel tema de que veus que directament poden escoltar les teves inquietuds. Si sumem la nostra experiència al treball dels científics i a la història, jo crec que es poden fer unes normatives i unes coses que per arribar a bon port. Aquí, al Port de Vilanova, estem fent un projecte pilot sobre la identificació pel sistema QR. Implica que a qualsevol puesto peixateria, quan vegis un peix que és de la llotja de Vilanova i té aquest QR, amb el teu mòbil podràs llegir i sabràs el dia que ha sigut agafat aquest peix, on ha sigut i per qui, per la barca que l'ha agafat. És una identificació de qualitat i per també una mica denominar la frescura d'aquest peix. Jo crec que li donarà un valor afegit perquè és com el seu DNI. Jo ja fa més d'un any que em podia jubilar. El que passa és que estic a gust i m'agrada i físicament em trobo amb les forces i la il·lusió de fer-ho. Si una persona té ganes de treballar vol dir que no t'importen les hores i tens il·lusió i tens consciència, posant un pas cada un, tindrem un futur.